Recull la Laura a l'escola. Neteja la pica. Vigila el pastís del forn. Estén la roba. Ves a la reunió de l'escola. Fes la compra. Prepara el dinar. Cuida de l'àvia. Ajuda el Dani amb els deures. Treu la pols. Recicla. Renta els plats. Endreça els prestatges. Fes les comptes del mes. Planxa, para la taula. Despara la taula. Baixa la brossa. Cansat de fer-ho tot sol? Desenganyada de la convivència? Doncs tot això s'ha acabat. Et presentem la Rodeta. La Rodeta, sí! Fes-la rodar i guanyaràs més temps per tu! Estudis científics han demostrat que en tenir més temps lliure, el teu benestar augmenta fins a un 85% per setmana. I pels amants i les amants de les noves tecnologies, tenim el vostre sistema! El full de càlcul digital, sí! És molt fàcil d'utilitzar! Fes-te fan del canal de Facebook corresponsable 100% i te'l portarem a casa sense cobrar-te l'enviament. I si ets els 10 primers fans, et regalem aquest manual de jocs d'atzar per revertir-vos les feines de casa. Amb alguns trucs especials per evitar que sempre siguis tu qui neteja el lavabo. Connecta't al canal de Facebook, fes-te fan de corresponsable 100% i aconsegueix el teu pack corresponsable. No perdis més el temps, el teu benestar està en joc.